Hola, em dic Asdra Sulgi i aquest estiu em podreu veure al Festival Grec amb Mibion Radio Sarajevo. Parla de l'experiència d'uns fets que van passar en aquella regió d'Europa i que tenen en relació amb la pujada dels nacionalismes i la idea dels nacionalismes com una nació, una pàtria i un territori. El meu personatge sóc jo mateixa en aquest sentit. Són les meves experiències, les experiències que tinc heretades, la meva reacció a aquestes experiències, els meus pensaments, les meves reflexions. Que necessitem aquests espais de reflexió tant per als espectadors com per als artistes i, bueno, i també perquè és important poder fer i consumir teatre en català. Si hagués de resumir així Mibion, pues, suposo que seria diàleg, seria poesia i seria comprensió.